Hoy es calopini milanesa, milanesa. Nois, mira, amb aquest entrecot d'ahir farem oreja de elefante, oreja de elefante. Ciao, bambina! Algo així, no? Dai, dai, dai. Dai, dai. Vale? Resulta que havíem d'haver deixat l'os, eh? Però bueno, no, moment, com que no hi podem deixar l'os, no l'hi deixarem. Vale? Ara l'aplastarem. Farem una escalopa. Madre mía, qué palizote. Allá. Ven una escalopa, ven finet. En diuen oreja de elefante. Mamma mía. Hola. Estem molt bé, molt bé. Ja! Ja! Mira com surt, es torna blanc i tot el greix que té. Mireu, mireu. Bueno, ja no ho faria més primer. T'hauria una mica de greix, ja. Aquest greix me'l carrego. Aquest greix ens el carreguem, no, dalt? Sí. Vale, millor, perfecte. Millor. Vale? I ara què fem aquí, va? Olala. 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 Mira, se semblen les orelles, d'elefant. Vale, ara què fem? Ara hi posem sal. Sal. Sal i pimienta. Sal and pepper. Sal and pepper. Sal i pepper ha d'anar molt. Hi posaven ametlla diferent, però bueno, nosaltres hi posarem l'ametlla que tenim. Ni més ni menys, vale? Després, hi posarem ametlla laminada, vale? Mira, ametlla laminada, que allà era bastonets, però clar, no en tenia ara de bastonets. Per tant, com que no en tenia, què volies? Que fes? No, si no en tinc, no en tinc. Bueno, ametlla laminada, que l'he posada amb aigua perquè no se'm cremi tan de pressa, perquè jo penso que es cremarà una mica, vale? I ara ja hi posem el pa ratllat. Mireu. Som-hi, pa ratllat aquí. Una mica bèstia, això? Una mica gore. Una mica, eh? Porca putana! Porca misèria, volia dir. Molt bé, molt bé. Escalopa milanesa. Com es diu dalt en italià, això? Oi, no, no, no. Ja? Mira quina escopa. Tornem a arrebossar d'aquesta banda. Una mica més de pa ratllat. Ja ho tindrem a punt, vale? Mireu, mireu, mireu. Ja, si ens hem fet una mica menys, una mica menys de destross aquí, eh? Mira. Mira quina escalopa. Mira quina escalopa, nois. S'ha quedat descansada, l'escalopeta. S'ha quedat descansada, aquesta escalopeta, mira. Ulala. Mira, mira, mira. Mama. No m'hi cap, no m'hi cap. No m'hi cap. Molt bé. Pinta bé, pinta bé, això, pinta bé. Escalopa. Està fregint. Veus? Un minut de jugar amb ell. Vale, el tindrem de tenir que fregeixi bé, eh? Estigui bé de fregiment aquí, eh? Si veus que es crema, tires l'oli sobre l'escalopa i s'arrepeta una mica, va? És el que he anat fent ara. Ara què hi tirarem? Hi tirarem mantega, mira. Mantega. Vale, que fregeixi.
Vale? I ens quedarà una mica aquest gust de avellana. Una mica de avellana. Anem per girar-la, a veure què tal. Va. Sense dubtar, mira, mira, mira. Bèstia. Mireu, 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 mireu. Mireu, mireu. Havíem d'haver fet uns talls. I tornarem, i tornarem, i tornarem. No serà el primer aquest. Que quedi ben cruixentet, sense passar-se de cocció. Mireu, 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 que bé, això. Amb la mantega. Mireu. Veureu quina escalapa més bo. Una miqueta més i ho tindrem. Tindrem fregideta que no se'ns passi de cocció i ja la podrem treure. Mira. Em diuen una orella d'elefant. Mireu, una orella d'elefant. Ben escorregudet. Ho passem per un paper antiabsorbent, mira. Toma, ja. Vale, important que quedi cruixentet. Vale, la sugarem. Una mica a sobre. El pas està cremant, nois? Ja la sugarem una mica a sobre. Fins. Ben aixugat. Molt bé. I ara el posarem aquí a sobre. Valent. Això anirà... Això anirà... No sé si pugui posar la llimona. Ben, posem algun tall de llimona, que si pugui posar la llimona i posi la llimona. I ara anem a veure com, si ha quedat cruixent o com ha quedat. A dalt, aviam. Mira. Oi, allà no li posaven l'ou per sobre? Allà li posava, mira, mira, mira. Hosti. Pani. Mmm. Nois, oh, nois, Odal, desperta't. Escalopa milanesa, molt bo. Ja, boníssim. A sopar. Nois. Aquí, el sostre... Mira, hi ha carn, està aquí el sostre. Plena carn a tot arreu. Ai, tu m'agradaço, que he parit aquí per un moment. Matías, què? Mira, mira tot això. Mira tot això, tot el rotllo aquest d'escalopa. Però era molt bo, eh? Estava molt bona. Era bo o no, petit? Molt. Aviam, com era? Boníssim. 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 Molt bé.